La classe política dels nostres pobles està plagada de noms il·lustres, vinculats a la transformació del paisatge que els va acollir des de l'úter de la seva mare o des d'altres contrades. Difícilment, però, aquest grau de rellevància immortalitzarà el seu nom en forma de placa en un dels carrers dels seus nous plans urbanístics. Segurament no els importa. Segurament dormen tranquils. Segurament són hereus de la proclama nihilista del Carpe Diem. Les conseqüències de les seves decisions o omissions les podran suportar mentre es visquin. Els seus fills o els seus nets, potser no. Desitjo, en el fons del que queda d'ingenuïtat en mi, que no siguin el reflex de l'esperit humà dels qui els ha votat. Vull creure que no, que els polítics no són mirall de la societat que els erigeix en destructors del futur comú. Però el cert és que el poder de transformació i de destrucció que els atorguem sobre el territori és gairebé infinit i del tot irreversible. El Baix Penedès és una comarca plena de contrastos, amb platges llargues i poc profundes de sorra fina, una plana interior amb paisatge de conreu on domina la vinya i muntanyes de bosc mediterrani. La seva situació geogràfica, a la vora de Barcelona i de Tarragona, ha convertit el que certs catàlegs de reclam turístic qualifiquen com la Toscana catalana, en un indret amb fortes dosis de bipolaritat. Claveguera i dormitori de l'àrea metropolitana de Barcelona i corredor que uneix les capitals metropolitanes i travessa, de nord a sud, tot el Mediterrani. Aquesta situació de desmesura està acabant amb els símbols de prestigi del territori penedès i amb un model de societat harmònic amb el seu entorn. El Baix Penedès està esquarterat per diverses infraestructures importants, 3 autopistes, l'AP7, l'AP2 i la C32, la carretera nacional N340, la línia de ferrocarril de la costa, la línia de l'interior i el ferrocarril d'alta velocitat, un gasoducte, un etilenoducte, línies d'alta tensió i un macrolaboratori automobilístic. A més d'aquesta desvertebració longitudinal, la comarca ha patit la colonització durant dècades dels seus boscos i terres de conreu, a mans de polígons industrials i urbanitzacions monstruoses que han provocat un consum accelerat dels recursos més escassos de la comarca, l'aigua i la terra. Però és des del neguit de l'última dècada de falera constructiva que es pot apreciar que la transformació urbanística de cada un dels nostres pobles és fruit de la inexistència d'un model territorial. La comarca, ara per ara, és un paradís nepòtic i kitsch per a exjugadors de Monopoli, trinxeraires i especuladors sense càrrecs de consciència. A finals dels 90, amb el govern presidit per Jordi Pujol, la Generalitat de Catalunya inicia l'estudi i implantació d'una central integrada de mercaderies, la més gran de Catalunya, entre les poblacions penedesenques de Banyeres i l'Arboç, tocant de resquitllada unes quantes hectàrees del terme municipal de Sant Jaume dels Domenys. A finals del 2002 ja s'havien comprat unes 80 hectàrees de terreny
i ni els consistoris ni la Generalitat havien comunicat als propietaris ni als veïns de la zona les seves intencions. Certs agents del sector immobiliari, intermediaris, caçadors de comissions i advocats que utilitzen el nom de la Generalitat, de l'Incasòl o de l'empresa pública Cimalsa són les cares visibles d'aquestes transaccions. Home, jo fa bastants anys que sé que s'ha de construir, perquè, esclar, jo no sé si el sistema que es va emprar inicialment era el més adequat o no, però jo em vaig trobar en una situació que venien pagesos d'aquí del municipi que tenen terra en la zona aquesta del cim, que entraven, que anaven unes persones a comprar-los el terreny i no sabien de què anava, no? A mi em va sorprendre bastant quan venien gent aquí a informar-se que, clar, nosaltres, el fet de tenir molt poc terreny, doncs, però és igual, i tenim el que tenim. I la gent es podien sentir enganyats, no? I si era un terreny de la zona aquesta, que és un terreny, ja de tot, però hi ha un terreny bastant pedregós, que té un valor agrícola no massa alt i tal, i de cultius d'oliveres, ametllers, cultius de no massa productivitat i coses d'aquestes, i et fan una promesa d'uns certs diners per hectàrea, doncs és fàcil a vegades de caure en l'error i doncs, mira, de vendre, no? És un triangle que en els terrenys són una mica dolents. Els pagesos d'aquí, de forma generalitzada, pràcticament podríem dir, no? Van dir, oye, que és el que vulgui treballar els terrenys que vingui. És molta pedra, molt vent, és una mica un terreny bastant dolent, no? La primera gent que venien a comprar els terrenys s'identificaven com a gent que volien invertir en vinya, que volien recuperar el territori i tot això, no? I la gent picava com a mosques de seguida. Ja més tard, quan la gent ja s'ha anat assabentant de tot el que es vol fer, ja s'han anat identificant com gent de l'empresa aquesta de Cimalsa. Al principi deien que venien directament de la Generalitat perquè donava més autoritat, però no s'acabaven d'identificar, no? Ara que ja ho sap tothom, ara sí, no? Ara ja van doncs, identificant-se clarament. Primer va venir Incasòl. A Incasòl, doncs, tots sabem que depèn de la Generalitat, i jo li vaig dir, vaig ser clar amb el meu pare, dic, vostè té necessitat de vendre la terra? I ell em va dir, no. Dic, doncs no vengui. El que passa que després hi ha el tema de que diuen, no sé si és veritat o no, però hi ha gent més d'un que ho diu, que quan hi ha una sèrie un promotor té un tant per cent dels terrenys, el que falta, diguem-ne, doncs és allò que et dona, diguem-ne, el preu que vol. Jo recordo lo d'Iriada van fer una cosa així també, i després el que no venia era per expropiació. Era un projecte d'interès nacional de Catalunya, el que sigui, i se l'han de muntar, no sé, jo mentre sigui públic, l'empresa i aquestes coses, jo aquí no m'exclamaria. I intenten espantar la gent, també. Al principi mentien, i ara el que fan, la tàctica que fan perquè la gent vengui és espantar-la amb les expropiacions i tot això. Clar, la gent de lleis i tal no té ni idea, i llavors quan et vas a informar legalment, doncs te n'assabentes que tot el que estan dient doncs, no és així, no t'estan mentint. Intenten pressionar-te perquè venguis, clar, al mínim preu i perquè venguis ràpid. El que jo vaig saber en els primers moments que es venia i que la gent el que deia que es venia era totalment una persona que oficialment era un API, que no compraven ni per la Generalitat ni per ningú en concret, però que compraven terrenys. Bé, això d'il·legal no en té res, en principi. Segur que n'hi ha hagut de filtratges, seguríssim.